Anem al dòner? Kebab! No tinc un durum! Milions de joves volen netejar el planeta. Milions de pares i mares volen que comencin pel seu dormitori. Quin és el secret de la felicitat? No discutir amb babaus? No hi estic d'acord. Tens tota la raó. Doctor, amb diarrea em puc banyar? Home, si és abundant... L'estrany cas de la paraula francesa foie. S'escriu amb 3 de les 5 vocals i es pronuncia amb les 2 que falten. El meu oncle va morir de cataractes. Caram, és estrany. I no el van operar? No, uns brètols el van empènyer. Els 5 símptomes de la mandra. 1. Em poses un tallet de pastís, però molt petit, que estic a dieta? Així com els altres 7 tallets? Sí, sisplau, gràcies. És aquí el curs de viatgers del temps? Va ser demà. Doncs d'acord, tornaré ahir. Dissortadament, la dona que va inventar l'autocorrector ha mort. Descampi en pau. Estava mirant la marató de Barcelona on hi havia un corredor disfressat de gallina i un altre d'ou. Vaig pensar que seria interessant veure qui seria primer. T'agrada la pintura? Home, més de 2 pots m'embafen. Soc fatal pels noms. No és culpa meva. És un trastorn. Vejam, es deia... Tenia un nom. Sí, home, aquell... Si realment no penses que sóc un tafaner, llavors per què ho has escrit al teu diari secret, Per què la gent s'assenyala el canell quan vol preguntar l'hora, però en canvi no s'assenyala l'entrecuix quan vol preguntar on és el lavabo? Procedim amb la prova del polígraf. Nom? Laura. Doncs comencem amb mal peu, senyor. Larry Tesler, creador de la funció copiar i enganxar, va morir el passat 20 de febrer. Crec que aquest és el millor homenatge que li puc fer. Descansi en pau. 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 Ostres, tu amb els mosquits dels nassos. Posa't repel·lent. Mare meva, quina quantitat més ingent de dípters nematòcers dels orificis nasals. Ja has decidit quina carrera estudiar? Vull ser endeví. Fill, vine cap aquí. No, que em fotràs un bolet. Coi, encara resultarà que se't dona bé? Sincerament, què li ha semblat la meva actuació com a ventríloc? Francament, de molt mal gust, senyor forense. M'han regalat un despertador. Ja era hora. I unes ulleres. Ja veig. I un mapa. Ves per on? I una balança de disseny. T'agrada? No m'acaba de fer el pes. I roba d'entretemps. Què et sembla? Pse, ni fred ni calor. I 5 seients de disseny. N'hi ha per llogar-hi cadires.
i estris per cuinar, batú a l'olla i un vestit rosa amb cavallets de mar, tela marinera i un crucifix fluorescent. Me'n faig creus! Escolta, m'estàs prenent el pèl o què? Ah, me'n quedava un per fer el rècord Guinness. Pels pèls, ja està, fet! La meva mare va començar a córrer 3 quilòmetres al dia quan tenia 40 anys. I ara que en té 65, està tan lluny que li hem perdut la pista. M'encanta deixar els babaus intrigats. I això? Després t'ho explico. Acabo de cremar 2.000 calories. Et juro que és l'última vegada que deixo les magdalenes al forn mentre faig la migdiada. He decidit vendre'm l'aspiradora a Wallapop. La tenia allà al pis, morta de fàstic, acumulant pols. Quin tipus de criminal és més probable que aparegui a Netflix? Un assassí en sèrie? Em vas dir que sabies cuinar i no en tens ni idea, capsigrany! Si t'has de posar així d'exigent, el següent iogurt el fregeixes tu. Si un ornitorrinc es fa el desentès, es fa l'orni? Hi havia un home que cada 2 per 3, 6. He comprat un diccionari i les pàgines estaven totes en blanc. No tinc paraules per expressar com em sento. Buf! Jo, per les matemàtiques, sóc un 0 a la dreta. Un 0 a l'esquerra deus voler dir. Doncs això, ho veus? La veïna diu que no pugis, carinyo, que hi ha roba estesa. No entendré mai aquesta mania de no deixar-te pujar quan has estès la roba, si hi ha confiança. Si et toca un dècim, que tingui ascensor. Quina és la feina més agraïda? Pilot d'avió, perquè se't passa el temps volant. M'han ofert la possibilitat de fer 2 cursets, un de paleta i un d'esgrima. I quin dels 2 faràs? Encara no ho sé, és un gran dilema. Estic entre l'espasa i la paret. Servei d'atenció al client. Quin és el motiu de la seva trucada? Una devolució! Ah, digui, en què el puc ajudar? Miri, camarada, ens hem d'organitzar per aconseguir el poder! Que bo aquest vi! D'on és? Crec que d'Islàndia. No posa la ciutat? Tetrabric. Vosaltres no odieu la gent que es contesta les seves pròpies preguntes? Doncs jo sí. Com es declara l'acusat? Soc molt tradicional, amb flors i de genolls. Què li diu el 0 al 8? Bonic cinturó! Què hi posa aquí? Està borrós. Espera, ara? Està borrós. I ara? Doctor, hi posa està borrós. No es cansa mai de la broma? Mai! Per què els elefants els fan por als ordinadors? Perquè tenen ratolí!
Et saps l'acudit del iogurt? No, és natural. Vols que t'expliqui un acudit al revés? Comença a riure. Mare, tu castigaries un nen per no haver fet res? És clar que no. Doncs no he fet els deures. Un home entra a una botiga i pregunta: tenen pantalons de camuflatge? Sí, però mai els trobem. A la parada d'autobusos. Perdoni, quant costa? I el conductor respon: 2 euros amb 15 cèntims. Que barat! Doncs baixeu tots que em quedo a l'autobús. Em trobo malament. Doncs busca't millor. Te'n recordaràs de tot? Tranquil·la, mare. En cap i cap el que cap en el meu cap. Sembla que fa bon dia. Sortim? No, jo continuo assajant la partitura amb el piano. A, mi, re, mi, fa, que fa, si, sol. En fi... El meu amic Set Ciències em va dir que les cebes són l'únic aliment que pot fer plorar. Llavors, li vaig tirar un coco a la cara. Quina és la feina amb els millors horaris? Pilot d'avió, perquè només treballen quan volen i, a més, se't passa el temps volant. Què fa un cable al veure un altre cable? Seguir la corrent. Per què gairebé totes les obres tenen tanques? Amor meu, el nen s'ha fet cacona. Doncs canvia'l. Dona, que només té 2 mesos, dóna-li una altra oportunitat. Per què els fantasmes són tan mal mentiders? Perquè són massa transparents. En quin pis vius? Un segon. Sí? Espero. M'ha dit el metge que els meus ossos estan descalcificats. Bé, l'important és que hagin participat. Si un oriental ve a Europa, es desorienta? Uf. Pere Punyetes, jo? Pere Punyetes no seria la paraula més adient, saps? Potser seria... Un espantaocells a qui li han donat un premi destaca en el seu camp? Bon dia. És aquí el curs de tirar el plat? Sí, t'apunto? No fotis! Apuntar el plat, ruc! Hola, teniu llibres sobre el cansament? Sí, però estan esgotats. Aquell càmping era tan dolent que el van rebatejar Càmping qui pugui. Si la Terra és rodona i l'anomenen planeta, si fos plana, l'anomenarien rodoneta? De què es queixen sempre els astronautes? De falta d'espai? Uau!
Em dona una barra de pa, sisplau? Haurà de ser dur. O em dones una barra de pa o et foto un bolet. No és cert això de que la bellesa està a l'interior. A la costa hi ha gent molt maca, també. Un fantasma en xandall? Té esperit esportiu? S'alça el taló i es veu un tio saltant per agafar un panet d'aquests dels restaurants xinesos i un altre tio que vol dir alguna cosa. Com es diuen els dos actors? Keanu Reeves al Pacino. Si envies les ulleres a la universitat, es graduen? Per què la NASA retalla el pressupost? Perquè no estan per tirar coets? Cambrer, aquest filet té molts nervis. Normal, és la primera vegada que se'l mengen. Què fa un fotògraf si els seus fills se li rebel·len? Un home arriba a una fusteria i pregunta: «Bona tarda, em pot fer una tauleta de nit?» I el fuster li respon: «A veure, no paro de treballant tot el dia i ara vol que també treballi de nit?» Un carter jubilat és un apartat de correus? Com esternuda un tomàquet. Ketchup! S'alça el taló i es veu una moto dreta. S'abaixa el taló i es torna a alçar. I es veu la moto a terra. Nom de la cantant: Montserrat el Cavallet. Què li diu una ballarina a una altra? Ep, tu! El teu tutú! Obre la porta que entri la fresca. I la fresca va entrar i els va buidar la nevera. Un home entra a una botiga i li diu al dependent: «Bon dia, vull una de pipes». Què diu? Que vol una bossa de què? Un home truca a una pizzeria i el dependent pregunta: «Bon dia, què voldria?» «Magdalenes, no et fot?» Va un home a canviar-se el nom al registre civil i li diu al del registre: «Vostè com es diu?» «Lluís Peris». «Però si vostè no és tartamut». «El tartamut era el meu pare i el del registre un tanoca». Com trauries un elefant d'una piscina? Mullat. Saps per què m'agradaria dir-te Google? Perquè ets tot el que busco. Hola, venia a tornar al GPS. No funciona gaire bé. Molt bé, però no és aquí. Escolta, mare, per què el tiet té tan poc cabell? És que el tiet és molt intel·ligent i pensa molt. I aleshores tu, per què en tens tants? Au, nen, calla i menja la sopa. En un examen, el professor li diu a un alumne que no ha sabut respondre cap pregunta: «Li faré una darrera pregunta. Si la sap contestar, l'aprovaré. Quants pèls hi ha a la cua d'un cavall?» 30.583. I com ho sap? Perdoni, professor, però això ja és una altra pregunta.
Un mestre de primer curs havia demanat als seus alumnes que fessin un dibuix d'un ànec amb parasol. Se suposava que els nens havien de pintar l'ànec de color groc i el parasol de color verd. En Manalet, el més trapella, va pintar l'ànec vermell. I el mestre li va dir: Manalet, quants ànecs vermells has vist tu? N'he vist tants com ànecs grocs amb parasols verds, senyor mestre. Un nen fa els deures i li pregunta a la seva mare: Mare, on és l'Amazones? Pregunta-li al teu pare, fill, que té la santa mania d'endreçar-ho tot i segur que l'ha ficat en algun calaix. Mama, avui no vull anar a l'escola. Què et passa, fill meu? Doncs mira, primer perquè tinc son, segon perquè m'avorreixo i tercer perquè els nens es riuen de mi. Saps què em penso? Que hi has d'anar. Primer perquè és la teva obligació, segon perquè ja tens 44 anys i tercer perquè n'ets el director. Et dic que no em passa res i tu aquí tan tranquil com si no em passés res, eh? Que fort! Entra un matrimoni a un restaurant. Miri, no mengem carn, tampoc ous, ni cacauets, ni llet de vaca o cap derivat làctic, ni peix o marisc, res amb gluten. A més, som al·lèrgics als fruits de la família de les rosàcies, com les pomes, peres, cireres, gerds, maduixes i ametlles. Què ens recomana que demanem? Doncs mirin, un taxi. Tinc una veïna que parla amb el seu gat, com si la bestiola ho pogués entendre. Li he explicat el meu gos i ens hem fet un fart de riure. Un tclat a molt bon pru. Només li falta una tcla. Diu la meva dona que aquest vi combina molt bé amb aquest formatge. Se'n diu marida. Ah, doncs això, diu la meva marida que aquest vi combina molt bé amb aquest formatge. Buf! En fi. Doctor, vinc que em reconegui. Ui, doncs ara no hi caic. Sabeu per què els peixos no tenen Facebook ni Instagram? Perquè tenen por de les xarxes! Esteu tots i totes acomiadats i acomiadades. Això és llenguatge inclusiu o exclusiu? Això és una que entra a un bar de pinxos i... Ai! Ui! Ai!